Si finalmente no guanyara les primàries per Alacant, ¿vostè se sentiria desautorizada de alguna manera como vicepresidenta del Consell? ¿Podría suposar això una crisi en el Consell? Jo crec que és una pregunta prou interna de partit que crec que no hauria de respondre com a portaveu del Consell. Li he preguntat per el seu paper com a vicepresidenta. Si vostè com a vicepresidenta, si això se donara el cas. Jo crec que és obvi, no?